un alumne, un estudiant, necessita el material, el fa servir, el treballa, hauria de fer anotacions, subratllar, poder fer-se resums i treballar aquest material. O sigui, el llibre de text no és com una enciclopèdia que està en una biblioteca, és un material d'ús, de treball quotidià de l'alumne i que, a més, fins i tot passa a ser pràcticament l'única biblioteca que hi ha a moltes llars que no tenen el costum o l'hàbit de la lectura i de visitar llibreria i de tenir una biblioteca pròpia. Però pedagògicament i educativament és important reutilitzar els llibres de text. El que passa és que jo reitero la idea que si utilitzem un materials educatius diversificats i no només llibres de text, llavors això encara adquireix molt més sentit que si l'únic material que s'utilitza és el llibre de text, no? Els llibres suposen un dispendi econòmic per a les famílies que en moltes ocasions és excessiu. És evident que una bona política de subvenció a aquest tema per part de les administracions doncs és un pas positiu, però també és cert, jo també comprenc que si l'administració fa una aportació econòmica doncs també té un cert dret a demanar que aquest llibre es pugui reutilitzar i que per tant s'optimitzi aquest recurs que es posa al servei de la comunitat. Hem augmentat, com sabeu, progressivament, de manera molt significativa, la xifra i el volum total de recursos dedicats a aquest objectiu. En aquests moments, més de la meitat de la nostra població escolar s'està beneficiant d'aquest tipus, entre els programes de reutilització de llibres de text i les beques per aquest mateix objectiu, totals o parcials, doncs ja repeteixo que tenim un nombre molt important, bastant més de la meitat dels alumnes de primària i secundària que reben aquesta ajuda. Els llibres de text haurien de ser tots reutilitzables, que haurien de ser gratuïts, però en aquests moments tampoc pensem que valgui molt la pena parlar de com fer la reutilització dels llibres de text, perquè de fet ja estan sortint tota la qüestió de la digitalització, que aquesta és una altra. En aquest moment s'estan... Com a pares sempre sentim que llibres pràcticament es llencen de curs en curs i fins i tot entre germans força propers a vegades no els podem reprofitar. Per tant, que els llibres es puguin reutilitzar estem plenament a favor, i a veure cap a on va tot el tema de digitalització, no? d'utilització de materials digitals, que això òbviament també obre unes perspectives totalment noves. No? Perdona, ja quan puja això.